Abans de res, només dir-vos que jo no sóc fisioterapeuta, no sóc metge, jo sóc professional del circ, em dedico a donar classes i sóc artista, i el que diré senzillament són els exercicis que per mi són útils per millorar, i espero que per vosaltres també us puguen ser útils. Hola família, benvinguts al canal de la Colombina BCN. Avui parlarem del sapo. Crac! Abans de començar no us oblideu de donar-li el like, de subscriure-us i donar-li a la campaneta per no perdre-us cap dels nostres vídeos. Comencem! El primer que farem és escalfar una miqueta. Començarem fent la papallona. Podem comptar fins a 30. I quan acabem, ens tirem una mica el pes cap endavant, ens relaxem. I un cop estem, fem una mica de pressió als genolls cap a dalt perquè s'obri. Ara, per acabar d'escalfar, farem 8 rodones cap a una banda, i la mateixa cosa cap amb l'altra cama. Molt bé, ara farem unes quantes ballarines. Bueno, jo els dic ballarines. Creuo, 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 fins a 8. I un cop hem acabat, em poso així, com si fos un escarbat, o com diuen els de ioga, el baby born. Aguanto l'estirament fins a 30 i després faig el mateix amb les cames estirades. La posició correcta per fer el sapo és les cames estirades, els genolls o miren el sostre o una mica més enrere, els peus en punta, els isquions clavats al terra i l'esquena recta. I des d'aquí hem de baixar fins a posar el ventre a terra. Com puc fer per millorar la posició? El primer problema que trobem molt sovint és que no podem arribar a posar l'esquena recta, així que la tenim d'aquesta manera. Per ajudar-nos a estirar aquesta banda d'aquí, ens busquem alguna cosa que ens pugui servir d'alça. Per exemple, ens ho posem i ara d'aquí deixem anar el pes una mica endavant per anar estirant tot això. Quan ja hem aconseguit que aquesta part estigui una mica més dreta, per acabar d'ajudar a desbloquejar aquesta part d'aquí de les ingles, podem fer aquest exercici. Col·loco les mans aquí i ara faig rodó d'esquena i estiro. Rodó d'esquena, estiro, rodó d'esquena, estiro. Ho puc repetir unes 10 vegades, descanso, 10 vegades més, descanso. Un altre truc que és molt útil per baixar, per ajudar-nos a baixar, és ajudar-nos d'un company o d'una companya. Aleshores, jo em col·loco en la posició allà on arribi i el meu company es posa sobre meu. Aleshores, el que farem és comptar fins a 10 i jo des de baix faré pressió com si em volgués aixecar, mentre el meu company intentarà que vagi amb força cap a baix. Compto fins a 10 i em relaxo. Compto fins a 10 més, anant contra com si em volgués aixecar
i em relaxo 10 més. Un altre tema a tenir en compte és que no se'ns tirin cap a dintre les cames, els genolls. Un exercici que ens pot ser molt útil és utilitzar la banda elàstica de més o menys resistència depenent de cadascú. Ens col·loquem, jo em col·locaré en el forat 8 i en el forat 1. Estirem, d'aquesta manera ens queden les cames en la posició correcta i jo d'aquí puc aprofitar per relaxar-me endavant. Per últim, és important tenir a l'hora de fer estiraments alguns exercicis que ens acabin d'ajudar a mode d'escalfament. Aleshores, ens posem així en aquesta posició, braços en creu, anem cap a una banda, intentant que el cos estigui ben estirat aquí, que s'estiri bé això, no pot passar això, d'acord? Ben aquí, estiro, compto fins a 10, faig el mateix cap a l'altra banda, ben estirant aquesta part d'aquí, compto fins a 10, torno i ara vaig a una banda com si volgués posar el nas al genoll, ben estirat, ben endavant. M'aixeco, el mateix a l'altra banda. I ara, igual cap endavant. És important a l'hora d'estirar intentar que estem al màxim de relaxats possible, sobretot el cap, per ajudar amb el pes a que ens puguem estirar millor. I per últim, és important amb els estiraments, per veure algun resultat, de fer-ho cada dia. Per exemple, agafo 5 minutets per fer aquests exercicis i ho faig durant un mes i mig per poder veure resultats.